La Cambra de Comerç, Indústria i Navegació de Tortosa ha manifestat la seva oposició frontal a la interconnexió de xarxes per transvasar aigua de l'Ebre a Barcelona i ha anunciat que la setmana vinent convocarà les diferents institucions i entitats del territori per consensuar un manifest conjunt i organitzar actuacions contundents contra aquest projecte. La Cambra ha assegurat que no s'oposa a l'enviament d'aigua a Barcelona per a ús de boca de forma puntual amb transport, com per exemple en vaixells, però el seu president, José Luis Mora, creu que la interconnexió permetrà continuar transvasant aigua en el futur en detriment del desenvolupament del territori. Nosaltres considerem que no és la infraestructura adequada per aportar aigua a l'àrea de Barcelona, una interconnexió de xarxes, una obra que valdrà més de 180 milions d'euros, i nosaltres no ens creiem que aquesta obra sigui només per a un any i que a cap d'un any això se desmantelarà i es donarà per acabat aquesta interconnexió. Nosaltres no ens ho creiem, pensem que això és un engany i ens volen aixecar la camisa. José Luis Mora ha advertit que a sobre el cost de l'obra, de 180 milions d'euros, podria comptabilitzar-se com una inversió a les Terres de l'Ebre, com ha passat amb el sanejament amb l'embassament de Flix o com va passar amb l'Euromed. A més, Mora ha acusat els governs català i central d'enganyar el territori. En aquest sentit, ha recordat que els partits que integren el govern de la Generalitat van signar el compromís per l'Ebre i que l'actual president del govern espanyol, José Luis Rodríguez Zapatero, va presentar el seu partit durant la campanya electoral com l'únic garant perquè no es dugués a terme cap transvasament de l'Ebre. No podem tolerar l'engany tan gros que ha sigut, que encara fa algo més d'un mes vam vindre per aquí, per les Terres de l'Ebre, en plena campanya electoral, i ens deien, l'actuals membres del govern, que l'única garantia de que no hi hauria cap transvasament era votar l'actual govern. O sigui, això encara, si busquem els diaris que encara tenim per damunt les taules, ho trobarem que l'única garantia era votar amb ells. El president de la Cambra ha posat a sobre de la taula la solidaritat contrastada al llarg de la història de les Terres de l'Ebre amb el minitransvasament al Camp de Tarragona, que ha estat la base del seu creixement i que no ha revertit sobre la zona sedent de l'aigua. A més, ha enumerat els greuges que els empresaris reciten amb regularitat, com la manca d'infraestructures, les dificultats per promoure camps de golf mentre se'n fan de nous a Tarragona i el paper secundari de la navegabilitat de l'Ebre. No obstant això, Mora ha assegurat que no negociaran ni vendran l'aigua a canvi de cap infraestructura. Quan parlen de solidaritat, nosaltres pensem que més solidaris que nosaltres no sé si trobaríem ningú en tot Catalunya i segurament que difícilment a l'estat espanyol. Nosaltres tenim dos centrals nuclears, en el perill que comporta, i vosaltres aquests dies esteu veient que és notícia, el perill que suposa les centrals nuclears que tenim a Ascó i molt proper també a la de Vandellòs, que no és Terres de l'Ebre, però segueix estant en un radi molt proper a nostre. Nosaltres tenim més aerogeneradors que ningú en tot Catalunya. Que a Barcelona no fa vent, al litoral de Barcelona, des del Maresme fins a Hospitalet, fins a Castelldefels, fins a Sitges, no en fa de vent allí. Que a Montjuïc, a la muntanya de Montjuïc, algú ha vist algun aerogenerador, al Tibidabo, que allí no fa vent. Aquí, en canvi, estem plens d'aerogeneradors i encara sort que estava la gent d'Horta de Sant Joan, van ser forts i van ser valents i van dir que ni hablar, que s'ha acabat això. Finalment, la Cambra s'ha ofert a liderar la resposta de la societat civil al projecte de transvasament, però el seu president ha assegurat que no ha mantingut contactes amb la plataforma en defensa de l'Ebre.